Estimats nens i nenes d'Antaviana, us enviem aquest missatge per comunicar-vos que en aquests dies tan complicats també hi ha moments per tot. Moments per compartir i per estar en família. Moments per reflexionar i també per ajudar a casa. Moments per jugar, per divertir-se, per avorrir-se, per aprendre. Volem que sapigueu que us estimem molt i us trobem moltíssim a faltar. Desitgem que tota aquesta situació tan estranya passi el més ràpid possible i puguem tornar a la normalitat. Tornar a l'escola, tornar a jugar, a compartir experiències, rialles i moments amb tots i totes vosaltres. Sabem que teniu moltes ganes d'anar al carrer, d'anar a jugar al parc i de retrobar-vos amb els vostres amics i amigues. Però ara toca ser pacients, esperar. Quedar-nos a casa, cuidar-vos a vosaltres i a les vostres famílies. Ara toca treure la part positiva d'aquesta situació. Perquè tots i totes vosaltres sou molt més forts i més fortes que tot això que ens està passant. Tinguem una miqueta de paciència, d'acord? Aviat ens retrobarem. Us enviem molts ànims en aquests moments tan complicats. Ara el que toca és ser optimistes i pensar que tot això passarà, que tot anirà bé. Una abraçada i un petó ben gran de part de totes les mestres d'Antaviana. I recorda, queda't a casa, ens en sortirem. Tot anirà bé. I amb aquest vídeo també us volem enviar molta força, molta i una muntanya de carinyo. M'atravessa el cor com una daga, només vull sentir que al final tot anirà bé. Us envio molts petons. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Que quan veieu el vídeo arribaran fins a les vostres galtes i acariciaran els vostres cors. Us estimo. Que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Us porto al cor. Que al final tot anirà bé. Petons! Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil.